M'agradaria dir-te que tot s'ha acabat. Desperta. Era només un malson. Però no és cap malson. Em sap greu haver-t'ho de dir, no ho és. I és per això que avui m'he arribat fins ací. M'havia dit, posa una excusa, una mitja mentira, una mitja veritat, per no haver de vindre. Perquè el vertigen em paralitza la sang i se m'ha instal·lat una tristesa que em deixa just l'espai per sobreviure. Però pot ser, precisament per això és que he de ser-hi, perquè m'he passat mitja vida mentint-me, mentint-vos, fent veure que tot anava bé. Però no és cert, no va bé, que va de pena. I ho has d'admetre, perquè no et queda una altra, i perquè el somriure un dia se't congela i els ulls se't van apagant, i ja no et queda maquillatge per dissimular la pal·lidesa del rostre. I has d'admetre que això que t'ha tocat viure és una merda, que no te n'escapes, que sempre hi torna, com una malaltia crònica, latent, esperant el seu moment, la feblesa, un descuit. I torna. Però avui l'he anat a buscar jo, per mirar-la fit a fit, perquè m'he cansat de fugir, m'he esgotat d'amagar-me, m'he fastiguejat d'arrossegar-la sempre amb mi, aquesta càrrega feixuga que em fa ensopegar a cada tom del camí. Prou.